Bé, avui parlarem de què passa quan comences a treballar. Començo a treballar i ara què? Doncs mira, d'entrada, tu quan comences a treballar, què passa? Doncs que començaràs a cotitzar, a contribuir del que tu treballes, del que tu cobres, començaràs a contribuir a on contribuiràs. Doncs, per una banda, contribuiràs a la Seguretat Social i també a Hisenda. Per tant, tu a la que tinguis un contracte de treball et donaran d'alta a la Seguretat Social i informaran del que estàs guanyant a Hisenda. Per tant, aquestes dues entitats, Seguretat Social i Hisenda, et retindran part del que tu guanyes. Imaginem, per exemple, que tu guanyes 1.000 euros. Per tant, a la nòmina veuràs aquest sou de 1.000 euros. Però et descomptaran una part que es diu IRPF, que això és el que pagues a compte de quan haguis de fer la declaració de renda. Per exemple, et retindran els senyors d'Hisenda 20 euros que tu pagues a compte. I després et retindran la Seguretat Social una part. Per què? Perquè a la Seguretat Social tu estàs pagant a la Seguretat Social tota una sèrie de prestacions que ara veurem. Què has de fer tu? Doncs tu bàsicament el que has de fer és revisar la nòmina, que això s'apliqui correctament i veure, entendre la nòmina com funciona. Per altra banda, evidentment, t'has de guardar aquestes nòmines i també t'has de guardar el contracte de treball que t'han fet inicialment, on aquest contracte de treball et diu quines condicions de sou i quin règim d'hores, dies dedicats, etc. Per tant, això l'has de guardar sempre. I per altra banda, has d'assegurar si has de fer la declaració de renda o no, perquè quan facis la declaració de renda, aquestes coses que ja has pagat les posaràs allà, però veurem a la declaració si has de pagar més del que ja has pagat o al contrari, has de pagar menys i després te'n tornaran la part que t'han retingut de més.